Del front a la retirada i l'exili. Afusellaments, adoctrinament, censura i dictadura. Una mirada crítica al passat, per explorar la repressió franquista a través del cinema documental i de ficció, i comprendre com la por, el silenci i la resistència van marcar a tota una generació. ¡Fusiladla! ¡Ateo! ¡Rojo! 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 Memòria i cinema, la repressió franquista 1936-1950, és un curs per visibilitzar les víctimes, aprofundir en la memòria històrica i desenvolupar el pensament crític. Fes la teva inscripció a la web d'UNED Barcelona. T'esperem a UNED Cabrils.